Benvinguts al Mataró al dia d'aquest dijous 9 d'abril, un programa informatiu que fem en directe des de Mataró Ràdio i Mataró Televisió i que centrem bàsicament en l'afectació i les conseqüències de la pandèmia del coronavirus. Repassem, doncs, quins són els temes més destacats del dia. Aquests dies hi ha inquietud entre els familiars d'avis de la residència Gatassa pel possible brot de coronavirus. Expliquen que no s'estan fent proves i que no es pot saber si hi ha usuaris infectats, tot i que afirmen que molts dels residents presenten símptomes. En les últimes 24 hores, l'Hospital de Mataró ha registrat 17 noves altes per coronavirus i 4 morts. Avui, al centre hospitalari encara hi ha 168 pacients ingressats, 6 menys que ahir, tot i que pugen el nombre de persones a la UCI, un total de 20. Avui no veurem els armats de Mataró desfilar i demà tampoc es farà al carrer la processó general. Hi ha una iniciativa, però, que vol seguir acostant tots aquests actes suspesos als mataronins. Ho fan a través dels famosos clics de Playmobil. La Generalitat pensa també en el teixit esportiu català. És per això que prepara un pla de rescat a més de 60 milions d'euros tant en l'àmbit professional com en l'amateur i el formatiu. A Mataró hi ha diverses realitats, algunes amb ERTOs inclosos. Bona tarda, comencem i com no podem fer-ho d'una altra manera, actualitzant la situació de la residència Gatassa de la ciutat. Els familiars d'avis d'aquesta residència apunten que diversos usuaris presenten símptomes de coronavirus. Es mostren així preocupats i expliquen que no s'estan fent les proves adequades per saber si hi ha casos amb Covid-19. Pràcticament fa un mes que no veuen els seus familiars i tot el contacte que tenen amb ells és a través del telèfon. Inquietud entre els familiars d'avis de la residència Gatassa pel possible brot de coronavirus que hi hauria dins el centre. Expliquen que no s'estan fent proves i que, per tant, no es pot saber si hi ha casos de coronavirus ni quants. Tot i això, afirmen que molts dels residents presenten simptomatologia i que la situació els inquieta i els fa patir. Fa pràcticament un mes des de l'inici del confinament que no poden accedir a l'interior del centre a veure els seus familiars i tota la informació la reben per via telefònica. En cas que el seu familiar presenti algun tipus de malestar, és a través d'una trucada que se'ls explica el seu estat i la seva evolució. També hi poden parlar per telèfon, tot i que depèn de l'estat de salut de la persona en el moment. En aquest sentit, afirmen sentir-se desinformats i impotents i consideren que no se'ls està dient quina és la situació real dins el centre. També denuncien que falta personal i que alguns dels treballadors van a treballar amb símptomes perquè no se'ls facilita agafar la baixa. Segons dades oficials de la Generalitat, que és qui gestiona el centre, i sense proves de coronavirus fetes que permetin confirmar res, les xifres de morts a la residència aquests dies són remarcables. Familiars apuntaven que entre dimarts i dimecres s'haurien produït com a mínim 6 defuncions i afirmen ser coneixedors que n'hi hauria hagut d'altres prèviament. La situació de la residència de l'Avinguda Gatassa de Mataró no és única, però sí que posa una vegada més en primera plana una problemàtica important en relació amb el coronavirus i la seva gestió. Per exemple, des del sindicat UGT Catalunya denuncien en un comunicat la situació límit que es viu a les residències públiques de la Generalitat i lamenten que el material de protecció hi ha arribat tard, un cop ja s'han tingut les primeres pèrdues de vides humanes. En aquest comunicat parlen directament del cas de Mataró, on denuncien que tot i haver-hi més d'una dotzena de morts, no s'ha fet encara cap test als usuaris ni als treballadors. Mentrestant, personal especialitzat continua en la seva tasca encomanada per l'Ajuntament de desinfectar diferents espais sociosanitaris i residències per la gent gran. Ahir es va desinfectar l'Hospital de Mataró, el sociosanitari Sant Jaume i Santa Magdalena i l'Hotel Salut Mataró, situat a l'Hotel Atenea. Personal contractat per l'Ajuntament de Mataró continua desinfectant espais sociosanitaris i residències de gent gran. Ahir al vespre es van portar a terme diverses intervencions. En concret,
a l'Hospital de Mataró, el sociosanitari de Sant Jaume i Santa Magdalena, el CAP Mataró Centre, a l'hotel medicalitzat Atenea i la residència Mediterrània. Avui aquesta empresa especialitzada ha seguit amb la tasca de desinfecció en diverses residències. A principis de setmana, la UME també va contribuir en aquesta tasca. En concret, membres de la Unitat d'Emergències de l'Exèrcit Espanyol van actuar a les residències Laia i El Mirador. També van treballar a l'antic edifici de la Llar Xessir, on hi ha traslladats diversos residents de la residència Els Garrofers de Canet de Mar. Per la seva part, la Generalitat va desinfectar la residència de gent gran de l'Avinguda Gatassa per una situació que els departaments de Salut i Afers Socials qualifiquen de preocupant. Les altes per coronavirus segueixen augmentant a la ciutat de Mataró. En l'últim dia se n'han donat 17 i això fa preveure que es podria haver arribat al pic de contagi. Des de l'hospital asseguren que som en un moment crític, que no val confiar-se i que cal tenir en compte que el virus també ha produït 4 defuncions més en les últimes hores. 17 noves altes per Covid-19 i 4 defuncions més a causa del virus són les xifres més destacades de les últimes 24 hores, dades que mantenen la tònica i la tendència dels últims dies i que deixen entreveure que es podria haver arribat al pic de contagis. Avui, a l'Hospital de Mataró, hi ha 168 pacients ingressats per coronavirus, 6 menys que ahir, tot i que han pujat les persones que són a l'UCI, que passen de 18 a 20. Les altes augmenten a bon ritme, tot i que no val confiar-se. El cap de Medicina Interna de l'Hospital de Mataró, Ramon Buixeda, assegura que ara és quan cal fer un esforç extra i mantenir el confinament, perquè sembla que les dades comencen a ser positives, però confiar-se massa les pot fer pujar de cop. Ara és on la població ha de començar a ajudar-nos de veritat. Ara és el moment més important perquè feu un bon confinament, perquè les previsions són que anirem a millor, excepte que la gent es relaxi, que la gent comenci a sortir al carrer, perquè això pot fer que els casos comencin a augmentar de nou. Portem 3 setmanes treballant i ara més que mai us demanem que us confineu, que no sortiu de casa. També disminueixen els professionals sanitaris en aïllament. En les últimes hores, l'hospital té a la seva disposició 9 professionals més, perquè ara la xifra d'aïllats és de 204. El personal sanitari que cada dia lluita contra la Covid-19 a l'Hospital de Mataró ha volgut recordar aquest dimecres totes les víctimes del coronavirus. Ho ha fet amb un minut de silenci que ha acabat amb forts aplaudiments. L'Hospital de Mataró ha viscut aquest dimecres un emotiu minut de silenci en record de les víctimes del coronavirus. En un vídeo difós pel mateix hospital es pot veure de peu i en silenci el personal sanitari de la segona planta, on es troben les 4 unitats d'hospitalització per a infectats per la Covid-19. D'aquesta manera, els mateixos treballadors de Mataró, que cada dia són aplaudits per lluitar contra el coronavirus, han volgut retre un homenatge als familiars i als amics que han perdut la vida aquests dies. Un minut de silenci que s'ha fet a les 8 del matí i que ha acabat amb forts aplaudiments. La Covid-19 ha provocat fins a dia d'avui prop de 15.000 morts a Espanya, de les quals més de 3.100 s'han produït a Catalunya. A l'Hospital de Mataró, la xifra de defuncions registrada fins ara s'apropa ja a la 50ena de morts. Avui ha començat la segona part de l'operació no sortida. Només es pot sortir per casos regulats i per regular-ho, Mossos d'Esquadra ha muntat de nou un dispositiu de controls a les vies catalanes. Avui a la tarda, per exemple, han estat a l'autopista del Maresme, al peatge de Vilassar. A primera hora de la tarda, la majoria de gent que han aturat tornava de la seva feina, però els municipis turístics demanen, si us plau, que la gent es quedi a casa.
Aquesta setmana, en plena Setmana Santa, les carreteres catalanes havien de presentar cues de gent que marxa a passar el cap de setmana llarg fora de casa. Però la situació d'estat d'alarma ho prohibeix i per això la imatge és la de carreteres buides. I és que ni cap al nord ni cap al sud. Aquests dies són molts els representants polítics de municipis turístics que demanen una sola cosa, que cadascú es quedi a casa seva. Escoltem per aquest ordre a Jordi Gasaní, alcalde de l'Ametlla, Roser Bombardó, presidenta del Consell Comarcal de la Cerdanya, i Albert Pinyeira, alcalde de Puigcerdà. No baixem la guàrdia, continuarem intensificant els controls i afegint també controls a peu de carrer. És el moment de cooperar i col·laborar amb la policia local i ser els seus ulls a les zones habitades per evitar les ocupacions de segona residència. És un mal moment per venir aquí a la comarca. Som una comarca amb un alt percentatge de població envellida i vulnerable i a la vegada tenim uns serveis sanitaris adaptats a la població resident. Si us plau, feu aquest acte de responsabilitat individual i col·lectiva. S'estan fent i se seguiran fent controls policials i aixecant actes de denúncia. Persistir en voler anar a la segona residència constitueix una irresponsabilitat i un acte de desobediència greu. Tot i els avisos dels municipis turístics, dels representants polítics autonòmics i estatals i fins i tot municipals, del personal sanitari o dels propis cossos de seguretat, encara hi ha qui busca l'oportunitat de saltar-se la norma. És per això que des de fa setmanes el cos policial de Mossos d'Esquadra organitza controls rutinaris a les principals vies de Catalunya per tal d'evitar aquests desplaçaments innecessaris. Com el d'avui, el peatge de Vilassant, sentit Girona, controls que es repetiran durant el cap de setmana. Avui, quan ha començat, s'han originat algunes cues, però mitja hora més tard ja s'ha buidat. I és que molts dels que passaven per l'autopista venien de treballar. En treballs essencials, Mossos d'Esquadra ha explicat que tal i com ja han anat fent aquests darrers caps de setmana, han intensificat els controls de trànsit per garantir que la gent compleixi el confinament. Aquest cap de setmana, especialment llarg, es faran igualment fins dilluns. Pel que fa a les denúncies, però, malauradament segueixen augmentant. La policia local n'ha interposat una cinquantena més en les últimes hores i això fa créixer el total fins a 1.250 des que va començar l'estat d'alarma. El total de denúncies per l'incompliment de l'estat d'alarma a Mataró continua pujant. En les últimes hores, la policia local ha denunciat 52 persones més, un número habitual aquesta setmana, ja que des de dilluns s'han interposat 50 denúncies diàries de mitjana. En les últimes 24 hores, del total de sancions, la majoria són per deambular per la via pública incomplint les restriccions de l'estat d'alarma, concretament 39, també se n'han interposat 7 per passejar gossos sense respectar les restriccions i 6 per circular sense cap motiu permès. Més enllà de les sancions, durant l'últim dia, el cos policial municipal ha identificat prop de 150 persones i gairebé 300 vehicles. Des de l'inici de l'estat d'alarma ja s'han interposat 1.250 denúncies administratives i també 9 de judicials. Recordem que les sancions poden anar dels 600 euros als 30.000. La llargada fins al 26 d'abril de, precisament, l'estat d'alarma ha provocat que s'hagi d'allargar també la vigència dels decrets i acords presos pel consistori mataroní. Ahir van fer-ho en una sessió i ara la veuran per videoconferència. Per primera vegada a la història política de la ciutat, el ple municipal s'ha fet telemàticament. Les conseqüències de la pandèmia del coronavirus no poden evitar que s'avanci en la gestió política, però sí que deixen imatges com les que hem vist aquest dimecres. Els 26 regidors del consistori mataroní, l'alcalde de la ciutat, la secretària en funcions i l'interventor, cadascú a casa seva, però presents en aquest ple municipal extraordinari i urgent, fet a través de videoconferència. Una sessió que ha començat amb un minut de silenci i una intervenció per part de tots els portaveus municipals. De fet, el ple ha estat curt, però no per això més fàcil. S'ha començat amb mitja hora de retard, alguns regidors han entrat i sortit en repetides ocasions de la sessió i d'altres se'ls ha vist desenfocats en tot moment. Ha estat el cas del portaveu dels socialistes, Xesco Gomar, que en la seva intervenció ha volgut enviar tres missatges molt clars: esperança, agraïment i aprenentatge. El primer, un missatge d'esperança. Sabem que són temps difícils, però com els deia, crec que sortirem d'aquest atzucac, crec que sortirem d'aquesta greu crisi i estic convençut
que de la mà de la ciutadania ens en podrem sortir. Saludo un missatge de gratitud, una gratitud que expressava molt bé la declaració institucional, la gratitud als treballadors públics, als treballadors del sistema sanitari, a totes aquelles persones que treballen a l'administració pública, però també que ho fan des dels espais privats, que fan possible que la vida continuï. Hem d'aprendre que cal ser més solidaris, ens hem d'ajudar més i hem d'ajudar aquesta societat a tirar endavant. Missatges que han arribat també per part del seu soci de govern. Sarai Martínez, portaveu d'En Comú Podem a Mataró, ha afegit que els grups municipals de la ciutat han estat capaços d'unir-se per una situació com la de la Covid-19 i que, més enllà de les ideologies, ha dit, cal remar ara en la mateixa direcció. En moments com l'actual, més enllà de les diferents ideologies i posicionaments polítics que representem, cal que remem totes i tots a la mateixa direcció. I en aquest sentit, pensem que els grups municipals de l'Ajuntament de Mataró han estat i estan a l'alçada. Des d'aquí, el nostre agraïment també, perquè hem demostrat en el passat que quan anem a l'una és molt més fàcil aconseguir i assolir els objectius que se'ns plantegen com a ciutat. L'agraïment al personal sanitari, de neteja, als supermercats, als transports públics, a la seguretat o als mitjans de comunicació ha estat reiterat per totes les formacions polítiques. Les de l'oposició, a més, han volgut mostrar-se receptives a l'hora de treballar conjuntament amb el govern. Alguns, fins i tot com Esquerra Republicana, han desafiat el govern a aconseguir el millor pla de reactivació econòmica per Mataró. Des d'Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, com hem dit abans, tenim la voluntat de continuar treballant conjuntament per aconseguir que Mataró disposi del millor pla de reactivació econòmica que siguem capaços tots junts de construir i perquè s'apliqui immediatament després de l'emergència. I també, naturalment, en la modificació del pressupost municipal per tal de poder-hi fer-hi front amb tots els nostres recursos. Des de Junts per Mataró i Ciutadans han estirat la mà socialistes i comuns per treballar plegats. Aquest ple també ens tocarà fer pinya. Tots ens haurem d'esforçar a sumar. Tenacitat per entendre i ser sensibles amb la realitat social i econòmica que sorgirà d'aquesta crisi. Tenim feina per davant. Esforcem-nos tots plegats per fer possible la màxima per la qual, de tota aquella situació difícil, en poden sortir les millors iniciatives. Esperem que així sigui Mataró. Nos ofrecemos o seguimos ofreciendo al gobierno para seguir trabajando leal y conjuntamente en la actualidad y en el futuro inmediato, en las medidas que van a ser necesarias en la ciudad para afrontar la crisis sanitaria y económica. Con la colaboración y el trabajo conjunto conseguiremos superarlo y salir reforzados. L'alcalde ha volgut dirigir unes paraules als mataronins. Els ha demanat resistència, unitat, compromís, responsabilitat social i disciplina. I els ha assegurat que des del consistori estaran a l'altura quan s'hagi d'afrontar la situació econòmica, social, global i local, ha dit, que arribarà. La seu de benestar social de l'Ajuntament a l'Avinguda Puig i Cadafalc és des de l'inici de l'estat d'alarma el punt de recollida, organització i distribució de material de protecció. Empreses i entitats fan les seves donacions i a través del sistema logístic que s'ha preparat arriben a les seves destinacions. Mataró rep una donació d'equips de protecció individual de la Diputació de Barcelona. La donació consta de 3.000 mascaretes quirúrgiques, 80 mascaretes de protecció FFP2, 200 granotes, 3.500 guants i una vintena d'ulleres. Els equips de protecció individual es reparteixen entre diferents residències de gent gran i el personal municipal essencial. L'entrega de part d'aquest material s'ha fet aquest matí a la seu de benestar social de l'Ajuntament de Mataró. En aquest equipament municipal és on es rep diàriament material de protecció que prové de donacions d'empreses, entitats o particulars i des d'aquí es fa la distribució entre les residències de gent gran, centres de dia i serveis d'atenció a domicili. Són repartidors de l'Ajuntament de Mataró els que entreguen i recullen aquest material i també el distribueixen als diferents casals de la gent gran. Tot plegat seguint les mesures de protecció personal per tots els integrants d'aquest engranatge
habitatge com també pels receptors de les residències i amb la cura necessària cap al material. Precisament en l'entrega que s'ha fet aquest dijous s'ha pogut portar material a més d'una quinzena de residències de la ciutat com el Mirador, la Laia, Can Boada, Boramar, Èstia Maresma, Sant Josep, Cerdanyola i Cas Mediterrània, Torre Llauder, Llar Santa Maria, Llar Nova, Llar Sant Emili, Residència al Maresme i serveis com els centres residencials d'acció educativa al CRAE. Més de 8.700 pantalles protectores, amb dades això sí actualitzades fins a dia d'ahir, ja s'han elaborat des de Mataró a partir de la iniciativa de la infermera de l'Hospital de Mataró, Marta Jiménez. Per fer-ho possible, s'ha pogut comptar amb el suport d'empreses com Aluminis i Luro, Alutec o Recaluc. La iniciativa d'una infermera de l'Hospital de Mataró aconsegueix fabricar més de 8.700 pantalles protectores contra el coronavirus. Davant la falta de material de protecció, la infermera Marta Jiménez va idear la construcció de pantalles protectores que suplissin mascareta i ulleres per proveir els sanitaris. El primer prototip el va elaborar amb un portafolis, però amb la col·laboració primer de veïns i després d'empreses del territori, de seguida va poder fer un pas més i seria la producció. Les primeres 500 mascaretes es van enviar a l'Hospital de Mataró i després es van anar repartint també per altres sectors professionals de caràcter essencial. La iniciativa de seguida es va fer viral a través de les xarxes socials. El motor del projecte és que tothom pugui estar protegit. És molt bonic. La resposta, la veritat que a mi m'ha sorprès, eh? Tota la solidaritat, la gent que s'ha implicat al màxim, i tot ha sigut això, va ser la donació de material, no res econòmic ni res. O sigui, necessitem això, qui viu ens ho pot proporcionar, i ens ho han anat donant, tothom ha d'estar cobert. I per mi això és el tarannà i és el que s'ha de seguir, la línia que s'ha de seguir. Que tothom estigui protegit, que arribi al màxim de persones i que tothom té dret a això, a estar protegit, a tenir un material digne. Es tracta d'un procés de fabricació accessible i és per això que, a banda de la producció que s'està fent des de Mataró, en altres punts de l'Estat s'està replicant el mateix sistema a partir d'un vídeo que s'ha compartit a internet. A més, des de la ciutat s'estan enviant pantalles on es necessiten. De moment ja n'han fet arribar al País Basc, Sòria i Alacant. Portem 6.000 i seguim, eh? Hem enviat fins al País Basc, ara a Sòria estem enviant un paquet, Alicante també ens truquen perquè també volen i hem d'enviar a Alicante, o sigui que vam fer un vídeo, que això no ho he explicat, vam fer un vídeo el primer dia, sí, i el vam pujar a les redes socials perquè tothom ho pogués fer. O sigui, perquè és una cosa que la iniciativa és nostra, però bueno, això s'ha de fer a tot arreu, tothom necessita material. Una de les particularitats de la producció de pantalles és que s'estan fent a mida de les necessitats de qui les ha de portar, ja siguin sanitaris, policies, persones amb ulleres o sense. Ara mateix s'estan fent una cinquantena de pantalles amb característiques específiques que han sol·licitat des de l'Hospital de Bellvitge. Encara és ara, però, que molta gent acudeix a les farmàcies per comprar mascaretes, guants de làtex o solucions hidroalcohòliques. Quina és la situació de les farmàcies, però, aquests dies? Avui n'hem visitat una. Les farmàcies, com a serveis essencials, no han cessat la seva activitat ni un sol moment. Al contrari, tenen més demandes que mai, especialment de productes que en moltes ocasions no poden servir. És el cas de la farmàcia de la Penya, situada a la Rambla de Mataró. Només deixen entrar 5 persones a l'establiment cada vegada i moltes d'elles demanen el mateix: mascaretes, guants de làtex o gels i solucions hidroalcohòliques. Especialment per les mascaretes, però, des de la farmàcia expliquen que hi ha molt de neguit entre la població per aconseguir-ne. Escoltem Pere Tutusaus, farmacèutic de la farmàcia de la Penya. La demanda, jo crec que el número 1 són les mascaretes. El fet de que hi hagi una certa manca d'informació sobre si les mascaretes són necessàries o no són necessàries i en quines condicions fa que la població generi un cert neguit. El neguit provoca por, la por provoca una mica de pànic, i llavors tothom està buscant mascaretes de qualsevol manera, de qualsevol forma, sense la majoria de les vegades saber com s'utilitzen i en quines condicions s'han d'utilitzar. En el rànquing número 2 estan els guants i el gel hidroalcohòlic,
i bàsicament serien els productes més demandats ara mateix. Però n'hi ha d'aquests productes a les farmàcies? La resposta és positiva, però segons explica la farmàcia de la Rambla, s'acaben ben aviat. De fet, asseguren que es troben amb el cas de persones que volten per tota la ciutat per aconseguir-ne, fet que precisament no és gens recomanable en temps de confinament. Una tendència, la d'anar a les farmàcies, que està agafant especialment la gent gran, que forma part del col·lectiu de risc. A ells i a tota la població en general se'ls recorda que una vegada siguin a la farmàcia, s'agafi tota la medicació necessària de cop per no haver de tornar cada dia. Escoltem de nou Pere Tutusaus. El problema de demanar una, o provocar una demanda sense garantir el subministrament provoca un desajust brutal, perquè nosaltres no podem aconseguir. Aquest neguit que parlàvem abans s'incrementa pel fet de que haig d'anar a una altra farmàcia. Aquesta iniciativa que tenim tots de no moure's de casa, resulta que tenim gent que s'està movent per tot Mataró buscant mascaretes i no ho solucionem. Nosaltres intentem aconseguir-ne, però no ens serveixen i és un peix que es mossega a la cua i no hi ha manera de solucionar-ho definitivament. També intentem que agafin tota la medicació de cop i que no sigui avui agafo un medicament, demà tinc l'excusa per buscar un altre medicament. Tot això és el que intentem conscienciar, però ja dic que a vegades ens costa. Les mesures per contenir la propagació del coronavirus també es fan visibles a les farmàcies. La farmàcia de la Penya ha optat per separar el taulell amb un gran plàstic transparent i ha marcat al terra els torns de cada un dels clients. A més, han reduït l'horari i han limitat serveis com prendre la pressió, controlar el sucre o el colesterol. Ho explica el farmacèutic Pere Tutusaus. El que fem és fer una mica d'ajudar la gent a conèixer quines són les mesures que ha de prendre aquests dies. I una cosa aquesta és la distància social. Llavors hem fet unes petites separacions a terra perquè la gent vegi que aquesta distància és obligatòria tant pel seu propi bé com pel bé dels seus conciutadans. Hem limitat moltíssim. Nosaltres, òbviament, volem ajudar la gent, però perquè podem ajudar la gent, nosaltres hem d'estar sans. I llavors hem pres moltes mesures d'autoprotecció. En aquest sentit, no deixem entrar ningú a la farmàcia i tots els serveis que feien de prendre pressió o mirar el sucre i el colesterol, doncs al moment els hem aturat. A més, Tutusaus explica que a banda de mascaretes o guants de làtex que els puguin faltar en determinats moments, la medicació està garantida. Assegura que no tenen cap problema de subministrament i envien un missatge de tranquil·litat a la ciutadania perquè asseguren que no els falta cap medicament. Aquests havien de ser uns dies intensos per molts mataronins i mataronines. La Setmana Santa és un dels moments de l'any on els carrers de la ciutat precisament s'omplen per veure i participar de les diferents processons. Davant la impossibilitat de fer-ho, han sortit idees de tot tipus, com la de la confraria de l'oració a l'hort. Vegin. Aquest dijous no podrem veure desfilar els armats de Mataró. I divendres tampoc sortirà la processó general. I així, tots els actes de la Setmana Santa 2020. Però des de la confraria de l'oració de l'Hort no s'han volgut quedar sense, així que han recreat tots els passos i sortides. Ho han fet amb els clics de Playmobil, una acció que ja es feia altres anys, però que aquest any ha pres força. Maria Assumpció i Joaquim López són els artífexs d'aquestes processons especials. La idea de fer estos pasos o misterios de la Semana Santa con las figuras de Playmobil empezó hará unos años en que mi mujer iba haciendo cada misterio para guardarlos de recuerdo. Pero ante este año que nos hemos encontrado que no hay la posibilidad de poder desfilar todos juntos, cofradías, hermandades y armats, nos acudió la idea de poder ir siguiendo nuestro cartel de Semana Santa de cada día y representando los pasos y editando estos vídeos para que todos podáis disfrutar desde vuestras casas lo que son las procesiones que se realizarán en Mataró. Cada dia van penjant totes les processons o actes tradicionalment previstos. De moment, ja s'han pogut veure, entre d'altres, la benedicció de Rams, la processó de l'aprendiment o la nit del silenci d'aquest dijous. Però tot això ha succeït.
Recordin que precisament Mataró Audiovisual els oferirà alguns dels actes més destacats d'aquesta Setmana Santa mataronina, enregistrats, això sí, l'any passat. És per això que avui mateix, per Mataró Televisió, a 11:15 de la nit, podran gaudir de l'homenatge a la ciutat per part dels Armats de Mataró, la processó Nit del Silenci i la Nit Morada de Cerdanyola. Tres actes que també es podran reviure demà mateix divendres a la mateixa hora. Parlem de demà precisament perquè a partir de les 8 del matí també podran reviure el Via Crucis a través de Mataró Ràdio i a les 7 de la tarda, en emissió conjunta per ràdio i televisió, la processó general de Divendres Sant. Actes que, com els dèiem, són de l'any passat, però que poden reviure aquests dies de Setmana Santa en aquesta iniciativa que ha pres Mataró Audiovisual. Uns dies, els de Setmana Santa, que aquest any, a causa del coronavirus, també doncs, moltes famílies han decidit elaborar les seves pròpies mones de Pasqua, i això sí, a casa seva. Els pastissers, però, no volen tenir més pèrdues i aquests dies estan reforçant la venda online i l'enviament a domicili. La tendència d'aquesta Setmana Santa són mones més petites i, això sí, personalitzades. Des que es va decretar l'estat d'alarma pel coronavirus, la venda de farina s'ha disparat a Catalunya de manera espectacular, un 196%. I és que durant el confinament molta gent està fent més pa i pastissos a casa. Els pastissers temen que per aquesta raó les vendes del sector baixin encara més aquesta Setmana Santa. Així que molts d'ells s'han adherit a campanyes que potencien la compra de mones per internet i l'enviament a domicili. Una d'aquestes campanyes porta per nom Més mones que mai i la segueixen unes 40 pastisseries catalanes, entre elles 3 de Mataró. Es tracta de Dulces Ideas, Més Dolç i Sweet Dreams, establiments que aquests dies estan fent un sobreesforç per tenir a punt totes les mones que els hi demanen. Aquest any per nosaltres és un any molt difícil i molt diferent perquè hem de portar totes les mones a casa de tots els fillons i és algo que ens està suposant un gran esforç poder doncs, coordinar tot per fer les entregues a domicili. Estem desbordats per la gran demanda que ens han fet en menys d'una setmana, és algo que no teníem previst i no, tot i així no arribarem a fer una venda igual a una Pasqua normal perquè clar, tot el tema del domicili ens treu molt de temps i també amb un termini tan poc doncs no arribem a tots els nens que ens agradaria. De fet, ja no podem agafar encàrrecs perquè estem molt desbordats. L'aparador tradicional es complementa ara amb un de virtual on es poden veure les mones i consultar-ne els preus. Les tendències, les de sempre, productes originals o personatges del cine i la televisió i com a novetat, mones personalitzades o més petites. En el cas de la mataronina antiga Casa Graupera, una pastisseria que també està potenciant la venda online, el que triomfa són els arcs de Sant Martí, un dels símbols d'aquest confinament. El Gremi de Pastissers de Barcelona també ha engegat una campanya que segueixen 5 establiments de Mataró, Pa i Pastissos Maiques, Pastisseria Núria, Unió, La Moreneta i La Vianesa. La campanya Cap nen sense mona insisteix que regali la mona aquest dilluns, però també l'1 de juny, per la segona Pasqua, una iniciativa que té el suport del cantant Miquel Abres. Durant aquestes setmanes els clubs esportius ho estan passant malament, conscients que les realitats dels seus socis són les que són, necessiten en la majoria de casos prendre mesures no gaire populars però necessàries per poder mantenir-se estables econòmicament parlant. Esportivament estan parats però les juntes directives pateixen per saber si un cop passi tot plegat podran tirar endavant els seus clubs esportius. Per tot això, la Generalitat de Catalunya prepara un pla de rescat amb més de 60 milions d'euros. La Generalitat prepara un pla de rescat per al teixit esportiu català tant en l'àmbit professional com en l'amateur i el formatiu. Aquesta setmana, coincidint amb el Dia de l'Activitat Física, el president Quim Torra i els representants de les diverses federacions, competicions i instal·lacions s'han reunit telemàticament per estudiar les principals problemàtiques sorgides arran de la crisi sanitària i per definir les necessitats per assegurar la supervivència d'entitats, clubs i competicions. Escoltem a Gerard Esteve, president de la Unió de Federacions Esportives de Catalunya. Sobretot se'ls ha demanat aquest pla Marshall que l'esport necessita, centrat en 4 pilars: digitalització, fiscalitat, ocupació i finançament. Un finançament a fons perdut que ha de donar viabilitat a les nostres entitats. Altrament,
el nostre auguri és que més del 50%, si les administracions i el sector no va de forma conjunta i es posen totes aquestes mesures, acabarà desapareixent. I per això hem de lluitar de forma conjunta. A nivell mataroní hi ha diverses realitats depenent de les pròpies entitats. A nivell de clubs amb massa social més important i amb instal·lacions pròpies, el Centre Atlètic La Lledania ha fet un ERTO acordat amb els treballadors que afecta la seva totalitat. Malgrat que en ser una entitat sense afany de lucre en què els socis són els copropietaris i cal cobrar les quotes, la Junta Directiva ha acordat aplicar uns descomptes a les quotes del mes de maig. Per tant, es demana la solidaritat del soci i en la mesura que es pugui se'l compensarà. I en el cas del Centre Natació Mataró, a principis de setmana també es confiava en poder mantenir la xifra de socis per no haver d'ampliar l'ERTO que en el seu cas havia començat aplicant als esportistes professionals. Però la baixada en el nombre de socis fa que el club hagi ampliat a partir d'ahir dimecres l'ERTO a la totalitat de la seva plantilla. De fet, la Secretaria General de l'Esport ha engegat una sèrie d'actuacions que han de permetre compensar els perjudicis econòmics creats per la pandèmia del Covid-19. Per un costat, la Secretaria vol aportar liquiditat als clubs i ho fa amb una línia de finançament directe de 10 milions d'euros per entitats, federacions i consells esportius, que es complementa amb la línia d'avals generals anunciada per la Generalitat de Catalunya i destinada a pimes i professionals autònoms, i a la qual els clubs esportius també s'hi poden acollir. Escoltem el secretari general de l'Esport, Gerard Figueres. D'una banda, liquiditat, i ho fem a través d'una línia específica de crèdit de 10 milions d'euros destinats al conjunt d'entitats esportives del país entre l'Institut Català de Finances i el Consell Català de l'Esport. Una línia de crèdit a la que es podran acollir clubs esportius, federacions, consells esportius i el conjunt d'entitats esportives de Catalunya, i que es complementa, en aquest cas, amb la línia de crèdit general que el Govern de la Generalitat ha posat a disposició del conjunt del teixit empresarial i que el sector esportiu també s'hi pot acollir. La finalitat és garantir la continuïtat dels programes, línies d'actuació i activitats esportives afectades per la pandèmia del Covid-19. De fet, l'altra acció destacada i que impulsa la mateixa Secretaria General de l'Esport va en la línia de dotar de liquiditat el teixit esportiu el més aviat possible. Garantir totes les subvencions anuals que la Secretaria General de l'Esport té previstes i, a més de garantir-les, doncs poder agilitzar tot el que sigui possible, la tramitació de les mateixes, també perquè el nostre teixit esportiu doncs, tingui liquiditat el més aviat possible. Pel que fa als esportistes que formen part del programa Alt Rendiment Català, l'ARC, i a causa de l'ajornament dels Jocs Olímpics i Paralímpics de Tòquio 2020, la Secretaria General de l'Esport ha decidit, per una banda, prorrogar el programa als 530 esportistes inscrits fins al 2021. Aportarà 9 milions d'euros addicionals en aquest programa que se sumaran als 36 milions ja destinats, una aportació destinada majoritàriament al col·lectiu d'esportistes, federacions i tècnics, per tal de garantir les ajudes en forma de beques i subvencions als efectes de seguir preparant la cita olímpica ara del 2021. La Secretaria General de l'Esport i de l'Activitat Física ha explicat que segueix treballant per impulsar un paquet de mesures addicionals i de caràcter estructural, amb la intenció de crear els mecanismes de suport i ajuda econòmica a favor de les empreses i entitats esportives de Catalunya i amb l'objectiu de superar l'actual situació. Nosaltres anem acabant. Abans, però, repassem els temes més destacats del dia. Són aquests. Aquests dies hi ha inquietud entre els familiars d'avis de la residència Gatassa pel possible brot de coronavirus. Expliquen que no s'estan fent proves i que no es pot saber si hi ha usuaris infectats, tot i que afirmen que molts dels residents presenten símptomes. En les últimes 24 hores, l'Hospital de Mataró ha registrat 17 noves altes per coronavirus i 4 morts. Avui, al centre hospitalari encara hi ha 168 pacients ingressats, 6 menys que ahir, tot i que pugen el nombre de persones a la UCI, un total de 20. Avui no veurem els Armats de Mataró desfilar i demà tampoc es farà al carrer la processó general. Hi ha una iniciativa, però, que vol seguir acostant tots aquests actes suspesos als mataronins. Ho fan a través dels famosos clics de Playmobil.
La Generalitat pensa també en el teixit esportiu català. És per això que prepara un pla de rescat a més de 60 milions d'euros tant en l'àmbit professional com en l'amateur i el formatiu. A Mataró hi ha diverses realitats, algunes amb ERTOs inclosos. Nosaltres ho deixem aquí. Gràcies de nou per la seva atenció i confiança. Com han vist, fem aquests dies un programa especial centrat en la pandèmia del coronavirus i que fem des de Mataró Audiovisual, seguint les mesures de seguretat i prevenció respecte a la propagació del virus. Recordin que per estar alerta de qualsevol informació poden seguir-nos a través de les xarxes socials sota el nom de Mataró Notícies o recuperar qualsevol dels continguts també a www.mataraudiovisual.cat. I tornem dimarts a la mateixa hora. Que tinguin molt bon dijous.